Vaig ensenyar-vos com podeu fer domuca a casa. Tots tenim, o la majoria, tenim un balcó i una barana. Tanqueu la cinta, que estigui ben tancada, la passeu per la barana, així, fent aquesta vaga. A partir d'aquí, si teniu antilliscant, podeu fer-lo servir. Si no, no passa res, podem posar simplement els peus, si teniu també un esglaó a la barana. I feu servir el suport, si teniu totxo, o pot ser una caixa de sabates, pot ser un coixí, pot ser una manta plegada. Passeu primer la cinta sense manta per assegurar-vos que la cinta és segura, que no es mou. I llavors passeu la manta que teniu, tal com molts ja heu fet en el centre. Passeu llavors la cinta amb la manta, de manera que la vostra manta us vingui fins als costats. Us aneu estirant endavant i poseu el suport sota el cap a la mida que us convingui. En aquest cas, la meva cinta podria ser una mica més llarga. Dono una mica de cinta i torno a entrar en la postura.